Això no som nosaltres ni vosaltres, som un poble, el poble de Catalunya, el poble que va sortir un gran carrer, el poble que els hi va fer mal, perquè nosaltres no ens vam viure, amb tota la il·lusió que tenim ara mateix, mirem el Congrés dels Diputats i mirem a Madrid, que no poden ser nosaltres, que nosaltres som la gent. Volem per una Esquerra Republicana i volem per una Confederació. Farem president a Pedro Sánchez, el PSOE. El PSOE amb el qual alguns volen governar. El PSOE amb el qual alguns estan titulant. Ministeris és igual de responsable del que ve, del que va passar en aquesta escola. I a tot el que ve, tot el que fa. I algú aquí en aquesta mà, i aquí en Raó, i el que pot estar, que són republicà, estiguem on estiguem, que creixem amb la força que creixem. Ens segueixen vetant, no només les televisions del règim, que sí, recordem, conviden a la ultradreta. Qui digui que el futur de Catalunya i la solució a la situació que vivim passa per enviar uns quants diputats i diputades al Congrés, està mentint. Qui digui que tot plegat passa per enviar uns diputats a Madrid, està dient que el que volen és tancar per dalt els despatxos a Madrid, el seu govern com la Espanya. I van decidir. Literalment li van trencar la cara per poder.
va escoltar. I la repressió no es va acabar aquí, va continuar després de l'1 d'octubre. Podem posar molts exemples de companys d'aquí de les nostres comarques. Com Jordi Perelló, el mecànic de Reus, que va ser absolt. Com el company Maurici, de la Forja, també s'ha de fer uns estats de carretera. Companys pirates com l'Enric Pineda, com l'Aniol, també per fer donació de les pàgines web. Per tot això, creiem que una resposta per part del poble és més necessària que mai. Per fer front a la repressió, al discurs de la por que ens volen vendre. Per tot això, creiem que el Front Republicà és més necessari que mai. Com diuen, som muralla i cadascú de nosaltres som una petita pedra d'aquesta muralla a la que s'hauran d'enfrontar els poders espanyols. Torno a agrair la vostra presència, el vostre suport, i deixaré d'entrenar la nostra companya de Joana Santa Pau, candidata número 6 també, de Tarragona, i militant de la Força de la Ribera d'Ebre. Bàsicament, com heu pogut comprovar aquests darrers mesos o setmanes, tots els mitjans l'única cosa que busquen és silenciar la nostra veu. Què passa? Doncs que els mitjans en cap moment ens parlen sobre nosaltres, ja siguin mitjans públics com privats, o per exemple, a la meitat de debats electorals no se'ns ha ni permès participar-hi, però en canvi sí que fan ressò d'altres partits, com per exemple partits d'ultradreta com Vox, els quals no tenen representació a les institucions, a diferència de nosaltres. I per què dic que seria que tot això és gràcies a vosaltres? Per un motiu molt senzill, que és tota la campanya, una gran part, per no dir tota, ha sigut mitjançant col·laboradors, mitjançant els voluntaris que s'han inscrit a través del web i organitzats en comitès de campanya, que han fet no només els donatius que ens han permès finançar tota aquesta campanya, sinó ens han permès difondre tots els nostres actes, els nostres missatges, i ja no només a través de les xarxes socials, sinó fent cartellades i diversos actes arreu del territori. Per això us han de donar molt les gràcies, perquè sense vosaltres tot això no hauria sigut possible en cap cas. I ara dono la paraula a la Ivana Canet, que és la professora de la Universitat de València, militant també de Poble Lliure i de la plataforma del dret a decidir, així com Mercè de Tarragona. Moltes gràcies, Júlia, i moltes gràcies a totes i a tots per estar ací. Bona tarda. Com ha dit Júlia, jo soc la xicoteta branca del País Valencià per a aquesta candidatura nostra. Molta gent m'ha preguntat, bueno, i tu què fas ahí? Doncs bé, he de dir-vos que el meu objectiu en la vida mai havia sigut ser diputada ni, per supost, anar a Madrid. Estic molt a gust en la meva terra, que és la vostra també, i estic molt a gust en la nova feina a la Universitat de València. Per tant, no era el meu objectiu. Però què és el que passa? Que molta gent del País Valencià hem vist que tot l'esforç que heu fet no se pot quedar en no res. I molta gent del País Valencià és completament solidària amb la vostra causa. Per això... Per això he decidit també poder participar en aquesta candidatura i poder estar al vostre costat. Estic ací per solidaritat, perquè vull que voteu Front Republicà. Vull que hi hagi diputats i diputades que puguen recordar i exigir a l'Estat espanyol cada dia que volem una república catalana. Estic ací perquè nosaltres sí que creiem que som poble. Sí que creiem que som el mateix poble, diguin el que diguin. Sí que sabem que som països catalans.
Estic ací per solidaritat amb el poble català que va votar i va ser apallissat, reprimit i amb tots els nostres drets conculcats. Estic ací per solidaritat amb els presos i les preses polítiques, per les persones exiliades i les persones amenaçades, perquè les volem a casa. El Front Republicà volem fer força contra el feixisme que recorre Europa i que recorre, avui en dia, cadascun dels nostres pobles. No volem partits polítics que estan al costat del 155, ni del costat de la llei Mordassa, ni de les clavegueres de l'Estat, ni de les retallades socials, ni tan sols aquells que s'anomenen governs del canvi. No volem aquesta esquerra que s'autoanomena esquerra i que no ha dit ningú quan han matxacat el poble català. No volem aquesta esquerra ni aquests partits polítics. Amb ells no tenim absolutament res que parlar. Mireu, companys i companyes, també al País Valencià vam ser apallissades el 9 d'octubre per celebrar la nostra diada. També al País Valencià tenim matxacada la nostra llengua, igual com a les Illes i a Catalunya, i la nostra cultura. Tenim amenaçada l'escola pública i el professorat. L'enemic sí sap on donar, l'enemic sí sap que som països catalans. Igual com vosaltres, al País Valencià no tenim el suport de l'IBEX ni dels mitjans de comunicació. Per no tenir, no tenim dret ni a veure la TV3. Però sí que tenim la cosa més important de totes, que és la força de la gent. La força de la gent que lluita pels drets socials, contra l'espoliació del nostre poble, contra la destrossa del territori i de l'horta. La gent que lluita pel feminisme, contra la llei d'estrangeria i pel tancament dels dies, per un altre model de tractar el planeta i per un altre model de tractar a la resta dels éssers vius que conviuen amb nosaltres. Perquè la República tenim molt clar que es fa des de baix. Les repúbliques les fem nosaltres, tots i totes. I per això cal una revolta de radicalitat democràtica contra la involució de l'Estat espanyol com la que ha fet el poble català. Sou el model per a altres pobles. I per això cal també un front feminista, perquè l'estat neoliberal és en si mateixa un estat masclista, patriarcal i violent. I a les dones ens volen tornar a les cavernes i no ho anem a consentir. La revolució democràtica i independentista de Catalunya és la causa de la llibertat, de les treballadores i treballadors, vinguen d'on vinguen, del jovent, de les dones, de la igualtat de gènere, dels drets LGTBI, de les persones amb diversitat, dels drets humans. La millor defensa dels drets socials és avançar cap a l'autodeterminació. No podem esperar, tenim dret a decidir. Dissabte passat, al País Valencià, a València, concretament, van commemorar la diada del 25 d'abril en un acte organitzat per la plataforma pel dret a decidir, amb la participació de l'ANC i de l'Assemblea Soberanista de Mallorca. I el coordinador de la plataforma per dret a decidir, Toni Infante, que està avui ací entre nosaltres, ens va dir en el seu discurs una cosa que em va agradar molt, per això voldria dir-la així. Ens va dir: feu la República Catalana perquè després farem la República del País Valencià, i després farem la República de les Illes, i després farem la República dels Països Catalans. Per això, des del Front Republicà, no farem ni un pas enrere en el mandat de 1 d'octubre, ho tenim claríssim. L'únic vot útil és el vot valent, el vot antifeixista, el vot antiracista, feminista, el vot per l'alliberament dels presos i les preses polítiques. Sabem que la solidaritat és la tendresa dels pobles, tot i que sembla que no s'estila massa darrerament. Volem una República Catalana. Visca Catalunya, visca el País Valencià i visca la República Confederal dels Països Catalans. Ja que sé.
Truñonosa. És professor, ha estat professor durant 30 anys. És cofundador de la Plataforma per l'Educació Pública de les Terres de l'Ebre. És membre de Som Alternativa i és el segon per la candidatura de Tarragona. Vicent, com vulguis. Gràcies, Santana. Bona tarda. Portem molt de temps sentint missatges de dirigents polítics que ens diuen que democràcia no pot haver contra la llei, que la democràcia ha respectat la llei. I nosaltres el que pensem és que la democràcia que és el respecte a la dignitat de totes les persones, el respecte al dret a la participació en totes aquelles decisions que l'afecten. I això, de vegades, s'ha de fer en desobediència a certes lleis. A lleis que s'han erigit com dics de contenció perquè no hi hagi canvis, canvis que poden posar en perill certs privilegis. I tenim molts exemples d'això. Alguns més llunyans o relativament més llunyans. Recordem a la Rosa Parks, per exemple, negant-se a alçar-se d'un seient. Li demanaven una llei injusta pel fet de no ser blanca, s'havia d'alçar i no es va alçar. Va desobeir aquesta llei. Recordem Nelson Mandela, la mateixa línia, o Martin Luther King. Sempre hi ha persones valentes que en un moment donat de la història salten per damunt d'aquests dics de contenció. I després ve una onada de gent que acaba derruint aquest mur i acaba ampliant i avançant com a societat. Nosaltres també volem ser part d'una onada, perquè també pensem que cal derribar certs dics de contenció. Que no n'hi ha dret perquè hi hagi gent que per respectar la voluntat del seu poble ara estiguin presos o estiguin exiliats. No? Hi ha d'haver una onada de gent i nosaltres volem ser part d'aquesta onada com a front republicà. Perquè si no tenim això, si ens generen la eina bàsica, ens arrabassen la eina de la participació política, no podem defensar cap altre dret. No podem defensar el dret al treball tan necessari en l'atur que tenim. No podem defensar el dret a la salut. No podem defensar el dret a l'educació pública. No podem defensar el dret a la informació, una informació veraç, i ha contat la companya Júlia que ens estan fent com a front republicà i totes les traves que tenim per poder fer arribar el nostre missatge. Però és que mireu el que li ha passat a Julian Assange, per exemple, per donar informació de la que és realment rellevant i significativa. Calen persones valentes per defensar drets a una vida digna i també una mort digna. Tenim el cas de l'Àngel Fernández, que molts suposo que coneixem, per defensar que pugui la seva dona morir dignament, ara té que enfrontar una llei injusta que prohibeix l'eutanàsia fins i tot en aquests casos. Hi ha molts exemples que podem anar mirant, però hem de tenir clar això, hem de ser valents. En català hi ha una expressió que es diu moltes vegades que hem de tocar peus a terra, i ara hi ha gent que la diu en relació al que està passant aquí. Clar, hem de tocar de peus a terra, però de peus, no de genolls. Perquè aquí no ha de ser. No acceptarem cap xantatge ni econòmic ni repressiu, perquè nosaltres pensem que sí, s'han de fer pactes, sí, s'han de fer pactes, d'acord? S'han de fer pactes que s'enforteixin, no pactes que s'afebleixin, pactes en la gent que vol anorrear la nostra capacitat de decisió, que vol col·laborar en la gent que l'ha anorreat. Aquesta no és com més el tipus de pactes. Pactes com el que ha donat origen al front republicà són els que són necessaris, que puguin créixer, que es puguin ampliar. Aquest és el nostre realisme, aquest és el nostre pragmatisme, aquest és el nostre tocar de peus en terra. I per això, diguem ben alt, ben clar en català, diguem això, no ens comprareu, no ens rendirem, farem república, endavant en el front republicà. Socióloga y comunicadora, secretaria de Pirates de Cataluña, feminista y activista por la erradicación de estigmas en verso a la salud mental.
i número 2 per Barcelona. Bona tarda a tots i totes. Ara faré allò que sempre he vist a la tele que em fa molta ràbia, que és quan venen els foranis a un lloc i diuen que sempre els ha agradat la terra on estan, però en aquest cas no sé si sabeu que els que som de Barcelona, de comarques de Barcelona, ens dividim entre els que som del nord de Catalunya, de terres gironines, i els que som del sud. Jo quan era petita era de les nenes estranyes a la classe perquè jo estiuejava al sud, m'hi sentia molt propera a aquestes terres i era de les poques. I quan, bueno, quan des de Front Republicà estàvem dividint-nos, no? Que quins anàvem a recolzar els companys de les candidatures de Tarragona, Girona o Lleida, jo vaig pensar, ostres, jo vull anar a Tarragona i ara ha arribat el dia i estic una mica nerviosa. Que després us presentarem, és un company a mi que m'estimo molt, així que després us explico això. Els nostres companys de comunicació política sovint ens diuen que hem de fer discursos amb un caire positiu, missatges positius, no? Perquè allò negatiu no ven, diuen. És a dir, en conclusió, que hem de fer una campanya en positiu. Voteu-nos, voteu-nos a Front Republicà. Però des del Front Republicà penso que no podem fer-ho, és molt difícil. Per què? Perquè ens estem presentant a unes eleccions generals d'un estat que ens maltracta. No podem ser positius davant d'això. No és una festa de la democràcia. No ho són, perquè aquestes eleccions van d'un estat que no és democràtic. Diguem-ho ben clar, Espanya és un estat demòfob, repressiu, violent i sense por, hem de dir, que feixista. Espanya és un estat feixista. Nosaltres som un partit diferent, que no tenim, no haureu rebut a casa vostra un programa electoral de propostes que faríem. Per què? Perquè no anem a Madrid a governar. Així que avui no us vinc a dir què anem a fer a Madrid o quines propostes tenim. Us vull dir què és el que no farem a Madrid. En primer lloc, i crec que és el més important, no investirem a un president que no accepti el que el poble de Catalunya va votar l'1 d'octubre. I això que cada Però això no vol dir que no investirem a Pedro Sánchez. Això vol dir que Pedro Sánchez no vol que Front Republicà l'investeixi. Cal deixar-ho clar. Nosaltres no tenim un finançament dels bancs o de les empreses de l'IBEX, perquè les nostres idees xoquen amb les seves ganes d'empobrir la població. I el que és molt important, nosaltres no tenim cap respecte pel règim del 78. Començant per una monarquia borbònica, contrària als drets humans. I que com hem vist avui, mentre venia cap aquí, també per sobre de la justícia, ja que el senyor Juan Carlos sembla que li arxiven les causes. Tampoc tenim cap respecte a una classe política que ha abraçat el règim, tot i que ara en campanya sembla que els partits, això de que són contraris al règim del 78, sembla que ven. I mira que els hi diuen els de comunicació política que han de fer missatges en positiu. Nosaltres no tenim discursos independentistes que després ens menjarem quan ens vulguin donar quatre molles. Nosaltres respectem la decisió del poble de Catalunya. Això també, una cosa que no tenim. Tampoc tenim sèries de televisió que regalarem després al monarca. Perquè és ben clar el que venia a dir avui.
nosaltres, sobretot, no tenim la mínima intenció d'assegurar una governabilitat d'un país que no reconegui que vam votar, que tenim dret a votar i a decidir lliurement què volem fer. Perquè nosaltres, els catalans, tenim dignitat i un mandat, el mandat de l'1 d'octubre, perquè som poble, som sobirans, som república. I serem nosaltres, des del Front Republicà, gràcies a vosaltres, qui s'encarregui cada dia de recordar-ho a Madrid. Moltes gràcies. No sé com presentar perquè us diré el nom i ja sabeu qui és. Però és el meu company, el número de la candidatura de Barcelona, Albano Dante Fachín. Moltes gràcies. No havia vist la sala entrant així una mica tard. I ara l'estic veient i fa molt goig. El dia 1 d'octubre, i crec que no cal explicar-ho, perquè justament la gràcia de l'1 d'octubre que no és una cosa que vam veure per la tele, sinó que la vam protagonitzar tots i cada un. No eren discursos, no eren declaracions, era una cosa que fèiem. No cal dir que ho va canviar tot, això tothom ho diu. A mi m'interessa molt una lectura que fa un senyor que es diu Ramon Grossfogel, que és un sociòleg puertorriqueny que viu a Califòrnia, i ell, com a observador, des d'abans que es produís el referèndum, però sobretot després, ens explicava una cosa, diu, quan en una societat hi ha un terratrèmol tan gran i tan profund, on la gent és protagonista i no és espectadora, les coses mai poden tornar enrere. I això també és una cosa que diem tots i totes, no? Canvia tot, no hi ha volta enrere, que són eslògans, però en aquest cas, i segons la seva explicació, ell deia aquest terratrèmol, aquesta nova manera d'aquella societat de veure's a si mateixa, moltes vegades té dificultats d'articular-se políticament. És a dir, de cop aquella societat té accés a una nova realitat, s'entén a ella mateixa d'una manera que fins aquell moment no havia sentit, però de vegades costa generar artefactes polítics que puguin donar resposta a aquesta nova apreciació de la realitat. I diu, de vegades, en les societats on t'ha passat això, i ell posava diversos exemples llatinoamericans, de vegades aquella nova visió que ve d'aquest terratrèmol no és capaç d'enderrocar el règim contra el que es revolta, però sí que malgrat no aconseguir els seus objectius a curt termini, comença a generar respostes que necessiten de noves estructures que no existien en el moment en què la cosa en qüestió va passar. No sé si m'estic explicant. És a dir, com que la cosa és nova, obliga a repensar-ho tot. Humilment, i aquest senyor deia, les coses noves òbviament necessiten de les que existien abans. Però tots aquests que existien abans han de fer una recapitulació i dir, què ha passat aquí? He intentat donar una resposta. No serem nosaltres, òbviament, i això no ho pot dir ningú, que es pugui posar una medalla de som en 1 d'octubre, perquè 1 d'octubre és de tothom, però sí que l'existència del Front Republicà obeeix a una reflexió que una sèrie de gent que fins aquell moment potser no s'havia sentit part de la mateixa lluita diu, ei, atenció, això nou que ha passat ens permet reconèixer-nos els uns als altres com a part de la mateixa lluita. I això crec que és el Front Republicà, però això, òbviament, i que quedi molt clar, és molt més. Però ho hem vist en el nostre
poble i a les nostres ciutats, on de gent que no havia lluitat mai junta, a partir de l'1 d'octubre ha lluitat. Gent que no la coneixia. Gent que no la coneixia. I fins i tot, i això cal dir-ho, jo vinc d'un espai polític, com sabeu, ha estat molt crític en molts aspectes d'allò que s'ha donat a anomenar el procés, però de cop gent que se veia com una amenaça o que les seves lluites no podien treballar plegades, de cop diuen no, no, no. Això és la consciència, això és avançar. I quan parlen d'eixamplar la base, no hi ha cap altra manera d'eixamplar la base que la gent, no els partits, no les llistes electorals, sinó que la gent es trobi i es reconegui l'una a l'altra com companys de lluita. Jo crec que això és el més gran que ens ha donat l'1 d'octubre. Dit això, abans es deia Espanya és un estat repressor, un estat feixista. Jo vull dir, i ho vull dir a més aquí a Tarragona, on hi ha una tradició anarquista molt important, quan escoltava això deia, és veritat, però sempre hem de tenir aquella llumeta que diu no le deseo un estado a nadie. Per tant, aquesta república que hem de construir, l'hem de fer amb aquesta llumeta encesa de no desitjar-li un estat a ningú, però sí donar-nos eines per lluitar per l'emancipació de les lluites. I per tant, resulta que sí, que nosaltres ens presentem a les eleccions de l'Estat, d'aquest Estat que no ens agrada, i ens presentem. I això, qui digui que no menteix, això genera una sèrie de contradiccions i de dir per què ens presentem. És la primera pregunta que ens van fer els integrants d'aquesta coalició, de dir, val la pena? I vam arribar, òbviament, per això estem aquí, a la conclusió de que sí, per què ens presentem? Primer, per dir que i advertir que poca cosa es pot fer i que poca cosa podem esperar d'uns quants diputats i diputades a Madrid. I això cal ser sincer i cal dir-ho, que no vol dir que no vulguem donar la batalla, però el que seria un error i fins i tot una traïció a l'1 d'octubre és dir, tranquils, torneu a casa, que nosaltres ens encarreguem, voteu-nos, que anirem a Madrid i ho arreglarem. Això és mentida. I encara que sigui només per dir això i per recordar-nos un dia i un altre que aquestes eleccions no són la solució i que la solució està en l'1 d'octubre, crec que la candidatura ja ha tingut el seu sentit per advertir i recordar als grans aparells partidaris que no, que ningú ens digui que la solució està allà. Perquè qui diu que la solució està allà, el que vol justament és tancar allà el que vol obrir a les escoles de les nostres barris i de les nostres ciutats. Per tant, primera qüestió, no enganyar a l'Estat espanyol, a més de tot això, a efectes pràctics, és un estat intervingut. Està intervingut pel 135, sempre parlem del 155. El 135, els que vulguin donar lliçons d'esquerres i de drets socials i de no sé què, amb el 135, que és ni més ni menys que els bancs manant sobre la sobirania de tot el poble espanyol, doncs qui vulgui vendre ara que no perquè farem una millora, perquè no sé què, està mentint. I sobretot està fent una traïció al que és l'esquerra. Perquè l'esquerra el que vol no és una mica més, no són unes molles més. L'esquerra vol emancipar-se, vol dir prou, vol confrontar allò que ens suprimeix. I per tant, està intervingut pel 135, per la llei Mordassa, per les reformes laborals, per la monarquia i l'IBEX. És a dir, que nosaltres entenem... Clar, jo escolto aquests dies, per exemple, i ja anem en campanya, però amb carinyo i amb amor, els comuns, perquè quan nosaltres governem, no governareu mai. Digueu-li a la gent, és una pena, potser és una pena, però no governareu. I si un dia arribeu a governar, estareu en un estat i en un congrés que està intervingut i que mentre hi hagi un corbó lladre com a cap d'estat, aquí no governa ningú més que ell, els seus amics i els seus amics lladres.
parlo dels partits, perquè jo estic segur que aquí està ple de gent que vota Esquerra Republicana, i estic segur que aquesta gent, bueno, algun, per mi me diuen que no, segur que hi ha algun. I el meu poble, bueno, no ho dic. El meu poble ho fa molt bé, escolta. I sabem que som força. Però jo l'altre dia, quan escoltava, no, proposarem una llei per fer un referèndum a la monarquia, escolta, la gent de l'1 d'octubre s'ha guanyat el dret a que li diguin les coses clares, no l'aprovaran mai. Mai! No passa res, també tenir ganes de que passin coses, però no li podem dir a la gent que ha posat la cara, que ha perdut ulls, que li han partit el cap amb una borra, que ara, tranquils, que ara presentarem una llei. Això no es pot fer. Això no es pot fer. Per tant, aquesta és la realitat, és una realitat desagradable. Per què nosaltres anem allà? Anem per tres coses. Primer, la gent el que ha dit al final de l'octubre és que ja n'hi havia raó, perquè el rei, el Tribunal Constitucional i el govern li va dir no feu això. I la gent va dir, pues saps què? M'importa un rap, ho faig. Pues, això que va passar a l'octubre, algú ha d'anar allà a dir-ho. I a més tenim suficient força per impedir que continuïn governant amb normalitat, doncs ho farem. Perquè el que no pot ser és que facin la salvatjada que van fer i el 29 ens hi anem a votar un govern. Això és traicionar l'1 d'octubre. I després, segona qüestió, anem a vigilar. Anem a vigilar que a ningú li tremolin les cames. A cap dels diputats i diputades que arribin allà amb els vots de la gent de l'octubre, vigilar que no li tremolin les cames i acabin fent president a Pedro Sánchez, al Pedro Sánchez de Borrell, al Pedro Sánchez que va votar el 155, al Pedro Sánchez que va aplaudir amb les orelles al rei d'Espanya. Anem a vigilar. I després parlem del vot útil, eh? Però tercera qüestió, resultats del Front Republicà. Clar, diuen, no, que tots junts, que no és que... Està bé, nosaltres som partidaris absoluts de la unitat. De fet, nosaltres només prenem la decisió de presentar-nos quan els grans partits ja han decidit que no eren capaços d'anar junts. I aquesta incapacitat provocava en moltíssimes persones doncs, una desazón, desazón? Provocava un desassossec de molta gent que fins i tot va dir que no vull anar a votar. Un desassossec que sumava a una altra realitat. I això cal ser molt curós perquè les circumstàncies en què s'ha de governar avui Catalunya són molt complicades. I aquí ningú té la paret de la mesura. Ara bé, hem passat un any i mig que hem vist que, ostres, ha faltat alguna cosa aquí. Què ha faltat? El govern, aquella cosa meravellosa que va passar abans de l'1 d'octubre, on el govern, els partits i la gent havien arribat a la capacitat de treballar conjuntament, això ha desaparegut. I molta gent doncs, diu, home, la unitat sí, però per fer què? Perquè al final avui el govern està format per dues organitzacions polítiques que diuen coses contràries. I clar, entenem que un bon resultat del Front Republicà, a banda dels diputats per anar allà a fer el que hem de fer, és una manera també de dir-li al nostre govern, senyors, hauríem de fer un pensament. Hauríem de fer un pensament. I si algú en les altres organitzacions està pensant que potser ha arribat el moment de tirar una mica enrere, un bon resultat del Front Republicà pot ser un avís molt clar de dir el que tiri enrere, que tiri, però que parli. I crec que això és una de les coses que, per les quals anem. Després, hi ha noves opcions sobre lo de la investidura. Nosaltres la veiem bastant clares. O es reconeix a Catalunya com a subjecte polític sobirà, o no es reconeix. I si no es reconeix, mai tindran els nostres vots. Què vol dir acceptar Catalunya com a subjecte polític sobirà? O sigui, accepta l'autodeterminació de Catalunya o no hi ha res a negociar.
perquè qui no accepta l'autodeterminació de l'altre és que el continua considerant com un objecte. I això la gent de l'1 d'octubre ja va dir que no. Per tant, s'ha de dir molt clar, no volem una taula de diàleg. No volem un relator. És que podem passar fins al 2030 i un relator. Que ens expliquin el que és i després sabem qui és i després sabem qui diu. Per tant, això és molt clar. Però molt clar abans d'apretar el botó. Perquè aquí tots parlem, i molts discursos, però arribarem un dia allà, els diputats i diputades, un parell o tres per Tarragona, i arribarem allà. Arribarem allà i fins al 28 farem uns discursos de l'hòstia. Però que aquests 10 escons nostres, seurem els escons i tindrem 3 botons davant. I la primera cosa que haurem de votar no és una llei per la monarquia, no sé què, o a pujar uns impostos. La primera cosa que haurem de votar és si acceptem o no acceptem un govern. Perquè ja ho sabem, i com que les opcions són 3, diguem-ho clar, abans del 28. Jo quan me diuen ni línies vermelles ni xecs en blanc, hòstia, això vol dir tu votes que després ja farem el que vulguem. I crec que a la gent no se li pot dir això. I per tant, nosaltres ho diem ara, autodeterminació. Però no després. Primer me signes el BOE, primer te vas al Parlament Europeu i expliques a tota Europa que farem un referèndum d'autodeterminació si no t'agrada el de l'1, i quan ho tinguem tot signat i tinguem una data, i no sigui un referèndum sobre no sé quines històries, sinó un referèndum d'independència, dius, ah, me apretaràs el botó que sí? Espera, encara no. No apretarem cap botó que digui que sí, mai, i en cap cas, i graveu-lo, i tuitegeu-lo, i m'ho tireu pel cap, mentre hi hagi un sol pres polític. Nosaltres ens comprometem, però és que entenem que és tan senzill que tothom s'ha de comprometre. És que si no, què estem jugant? Si no, perquè ens deixem partir la cara a l'1 d'octubre. A què estem jugant? I tercera qüestió, ho heu vist en la legislatura passada? Ostres, ja estan els indepes tocant el padró. Mira aquests pressupostos més macos que tenim, i ara els indepes que no els agrada. Doncs no ens agrada. Perquè ens empresoneu, perquè no ens deixeu decidir. Y al final, señores de Podemos, son unos presupuestos de derechas. No creían que eran una casta. Y ahora son el Che Guevara. Con su parada. Trieu. O quedeu amb nosaltres, que si és veritat que és un tema de penya a la presó, que és un tema de querelles, que de tal, o vindrà vos. Doncs, escolta'm, perfecte, que triï Pedro Sánchez. Que, de veritat, vols que vingui Vox abans que escoltar el poble de Catalunya? Doncs ets un còmplice de la ultradreta, i prou, i nosaltres no som responsables. I aquesta campanya de la por, ho hem vist a Pedro Sánchez, que volia anar a debatre aquell debat, per què? Perquè la gent escolti el de Vox i tingui por. I digui, doncs mira, saps què? Igual que fa 40 anys, a votar el menys asquerós, perquè aquest és molt més asquerós. Crec que l'1 d'octubre ens va guanyar el dret de deixar de fer aquestes tries enverinades i perverses. I per tant, que ve Vox? Doncs vindrà Vox perquè tu, a fons, fas el mateix que Vox quan la gent s'aixeca, que és picar, empresonar, i enviar la gent a l'exili. Per tant, ni una lliçó, i ja vaig acabar. Diu, ah, això ho fa Pedro Sánchez, a veure, que no vols. Però que després ho fa Podemos. Ei, que viene Vox. I després ho fa Esquerra Republicana, que viene Vox. Diu, nosaltres som un front antifeixista. Clar que sí, nosaltres també.
nosaltres també som un front antifeixista. Però què ens estan volent dir? Ens estan volent dir que quan ens hagi de triar entre Vox i Pedro Sánchez, triaran Pedro Sánchez, i nosaltres estem cansats de triar entre una merda i una altra. I això també és clar. Sabeu què passa? Que com que no ens entrevista de l'arriba, no ens deixem sortir al matí, a la que pilla un micròfon. Dues coses més i anem al que ve. Avui em preguntaven, sabeu que hem fet un debat a VilaWeb? Que és l'únic debat que hem pogut fer, si després pensen en el vídeo, és un... És aquest tostón, però una mica més llarg. Però bueno, si ho voleu mirar i que se sorteu a difondre i tal. Una de les preguntes era, bueno, què fareu des de Madrid quan hi hagi les sentències? Des de Madrid, tu què fes? És que quan hi hagi les sentències o aquí surten 3 milions de persones al carrer o ens vegem 25 anys de presó. Punto. I el que vulgui dir que anirà allà a presentar una llei per despenalitzar no sé què, compta'm una mica de respecte amb la gent que està allà a la presó i a l'exili. Per dir una cosa, és veritat, hi ha gent a la presó i a l'exili. I crec que siguem del partit que siguem, i crec que això també és una cosa de la que ens hem d'enorgullir, els sentim, o sigui, crec que ningú se preocupa més de cap pres, de cap exiliat perquè sigui d'un partit o un altre. I crec que això ho podem dir amb la cara ben alta, i això ho podem dir amb orgull d'entendre això tan profund. Ara, jo crec que el millor homenatge i la millor manera d'estar a l'alçada d'aquesta gent que ha entregat una part important de la seva vida, la millor manera d'estar a l'alçada és fer-nos la pregunta: estem disposats nosaltres també? La desobediència civil, abans parlàvem de Rosa Parks. Tu imagina que Rosa Parks seu, sabent que la castigaran. I l'agafen i la castiguen. Què hauria passat si després d'això els altres haguessin dit: ui, no seguis que te castiguen? Home, no, al contrari, anem tots a seure, que ens castiguin a tots, fins que caigui aquesta llei injusta. Pues, jo crec que el deure que tenim amb aquesta gent és seguir fent el que vam fer l'octubre. I això és no obeir mai més al Borbó. I quan jo em posaré a parlar de desobediència civil, per què ens estan dient ara que no és el moment de desobeir i que ara cal votar no sé què per anar a parar a Vox? Jo crec que no ho podem fer per respecte als presos, als exiliats i a la gent que es va deixar la cara de l'octubre. I ara sí que acabo. No he demanat el vot, no, encara? Sí. No, vale. Nosaltres ens presentem amb aquesta contradicció, però amb el deure de dir-li a la gent que hem de treballar per ser millors al carrer com van ser l'octubre. No cal treballar el dia que hi hagi sentència, cal treballar des d'avui, ara. Cal que puguem interpel·lar el govern, entendre la dificultat que té, perquè vosaltres aquí que no és fàcil, entendre la dificultat que té, però a la vegada dic: senyors, som o no hi som? Som. No volem contribuir a la normalitat, volem donar un toc d'atenció amigable però contundent al govern d'aquí, volem demostrar que la gent no ens rendeix i volem fer una reflexió sobre el guanyar. El guanyar no és tenir més vots que el PSOE, el 28. El guanyar no és tenir més diputats que no sé qui. El guanyar i la unitat és unitat per fer què? Doncs nosaltres diem molt clarament per què volem els vots i què farem amb aquests vots que la gent ens pugui donar. I una última cosa, ja la citarà. El vot últim. Jo crec que els que teniu una edat heu patit aquest xantatge molt de vegades. Molt de vegades. Crec que ja, també heu patit l'adonar-se que el vot útil era el més inútil de tots els vots. Ens diuen que guai és el front republicà.
hòstia, aquests, aquests me diuen la veritat. Són, aquesta idea és el futur, però no els votaré perquè no sortiran. Hòstia, hòstia. Va, dius, Girona, necessitem 40.000 vots. Hi ha 80.000 persones dient que no ens votaran perquè no sortirem. Hòstia, no, companys, votem amb ganes, votem el que pensem. El 21 de a la província de Tarragona va haver-hi 217.000 vots independentistes. Només necessitem 39.000. Necessitem 39.000 valents que no es deixin xantatxar per la idea del vot útil i diguin, jo vull votar el que em diu el cor. Necessitem 38.000 tarraconins valents i valentes perquè el nostre company Ferran sigui diputat al Congrés. Gràcies. Diuen que ells no van a posar línies vermelles.
Llavors, com van a fer? Van investir a Pedro Sánchez? Se'n recorden de qui és el PSOE? Se'n recorden que són els còmplices del 155? Se'n recorden que són els còmplices de tota la repressió que hi ha hagut? Se'n recorden que són els còmplices de tota la difamació contra el poble català, amb totes les mentides i les fake news del Borrell i companyia? Se'n recorden d'això, partits com Esquerra Republicana? Per nosaltres això és clau. Però, òbviament, no volem ser tot en el Congrés. Com deia l'Albano, nosaltres no serem claus per arribar a la independència només portant uns quants diputats al Congrés espanyol. El nostre discurs és d'unitat, perquè creiem que la feina que s'ha de fer s'havia de fer aquí i s'havia de fer fa molt temps. Des de l'1 d'octubre ens havíem d'estar organitzats partint d'unitat des del país. I sense aquesta unitat estratègica no podem anar a cap lloc, no hem de res. Per tant, nosaltres volem que fora dels partidismes ens unim, tant institucions com a partits, com a poble en si, per aconseguir aquesta unitat que vam aconseguir l'1 d'octubre. És a dir, no estem parlant de fades. Aquesta unitat la vam aconseguir, vam aconseguir els resultats que va ser fer possibles els impossibles, que va ser fer possible l'1 d'octubre. I és això el que ens ha fet avançar i s'ha de deixar clar. Qui boicotegi això estarà traicionant a tots els que ens van deixar la pell l'1 d'octubre, a tots els que ens han deixat la pell fent talls de carretera, a tots els que ens han deixat la pell fent campanyes i boicots i sortint al carrer quan ha fet falta, els milions de persones que han sortit a les manifestacions en depèn de quin moment, setmana a setmana, sense defallir. O sigui, nosaltres estem allí i només ens falta que des de la política ens acompanyin i ens envalentonin, perquè nosaltres estem disposats a continuar aquesta tasca que es va obrir des de fa temps i un moment culminant del qual va ser l'1 d'octubre i volem tancar aquesta etapa exercint el nostre dret a l'autodeterminació. Òbviament, tot compta i nosaltres estem disposats a fer front a l'estat espanyol, al règim del 78, el feixisme imperant que s'ha promocionat per els mitjans de comunicació i s'ha de dirigir espanyols però també catalans, l'IBEX 35 i l'exèrcit de violins que ens vulguin enviar quan faci falta. Quan ens ha enviat un exèrcit de violins, nosaltres hem estat allà per donar-los-hi, per enfrontar-los-hi i mirar-los a la cara. Nosaltres tenim la força de 2,5 milions de catalans i catalanes, però de molts més, de tots els demòcrates que hi ha a Catalunya, i estem disposats a tots com vam estar disposats l'1 d'octubre. Repeteixo, no estem parlant de fades, estem parlant de que ja vam estar al carrer defensant la democràcia. I aquest és l'escenari al que volem contribuir com a Front Republicà. Volem contribuir a generar un altre cop aquest escenari d'unitat, d'autoorganització i de desobediència que vam aconseguir l'1 d'octubre, vam aconseguir el 3 d'octubre, i estem convençuts que podem tornar a aconseguir. I els partits han d'estar a l'alçada, hem d'estar a l'alçada. Tot i que alguns hagin abandonat aquest camí, crec que tothom aquí som conscients que nosaltres som capaços de portar altre cop i pressionar els partits perquè tornin a estar en aquesta via de la desobediència civil i pacífica i aquesta via d'exercir els nostres drets. El Front Republicà pot ser una bona forma de posar pressió amb aquest fi. Més enllà de maniobres estranyes que es puguin fer a Madrid, i cap dels partits que es presenten han aclarit ben bé què és el que faran, i això provoca un clima d'incertesa que, òbviament, l'estat espanyol aprofitarà. Nosaltres ho tenim clar i estarem encantats d'unir-nos i fer un front únic amb tots els partits i els moviments que vulguin dur-ho a terme. El que farem és portar al cor de la bèstia l'impediment de qualsevol investidura, i ho tornem a repetir, que sigui indigna per un poble que va posar contra les cordes l'estat demòfob que és l'estat espanyol. No és que volem, és que ho hem de fer, perquè si no ho fem, no sé cap on anirem. I volem recuperar la força de l'1 d'octubre i del 3 d'octubre,
i la força de l'autoorganització i de la democràcia i dels carrers seran sempre nostres i la força de la unitat i volem recuperar la força del consum conscient contra l'IBEX 35 perquè això també és fer república i la força dels CDRs i farem d'aquella tardor aquesta primavera perquè no podem rendir-nos i el 28A una cosa tenim clara i és que el Front Republicà serà sorpresa. Perquè la gent ja ha demostrat que fins i tot quan tots els grans s'alien contra la gent, la